dies amb la colla per anar de dinerot. Després una setmana pencant com un ninot. Un porta cerveses, un altre embotit. La vida sense preses fins que caiga la nit. La música viatjant en ones, olor a festa i papallones. Bevent, ballant i tirant-li morro, i tirant-li morro, tirant-li molt de morro. Casalla i arrosset, bon rotllo i combollet, no necessite més, bon rotllo i combollet. Cafè, mistela i coquetes de sagí, comboi amb els amics, no necessite més. Casalla i arrosset, bon rotllo i combollet, no necessite més, bon rotllo i combollet. La vida és una partida, és com jugar al truc, no em dolen les espases si me les tires tu. Un got ple de gel, pot ser com la mel, però amb el teu somriure puc tocar el cel. La música viatjant en ones, olor a festa i papallones. Bevent, ballant i tirant-li morro, i tirant-li morro, tirant-li molt de morro. Casalla i arrosset, bon rotllo i combollet, no necessite més, bon rotllo i combollet. Cafè, mistela i coquetes de sagí, comboi amb els amics, no necessite més. Casalla i arrosset, bon rotllo i combollet, no necessite més, bon rotllo i combollet. Robert de Tupa, representant. Ei, au, escolta'm un cant, petant-la de Morella fins a Guardamar. Utiel, Ontinyent, això és mà de sant, caves de Requena sempre al capdavant, yeah. Comboi, comboi, el figatí de la Safor, la mistela de Saló, vis de València, Alacant, Castelló, no és només cuina, és tradició. D'esta terreta, meleta, música, festa, la Ribera, peta, plis, pla i cassoleta, no és una brometa. Turrons artesans a la boqueta, licor de cafè, coca de llanda, Que no se t'oblide comprar-ne a la banda. orgull de poble, tenim xorissos, esbalts a Girona i els bons per als guissos. Casalla i arrosset, bon rotllo i combollet, Comboi, no comboi. necessite més, bon rotllo i combollet. Cafè, mistela i coquetes de sagí, comboi amb els amics. Pues, adeu. Saps parlar valencià? Un poc. Podem fer-li unes quantes preguntes per un treball de l'institut? Sí. Avui, que és el dia de la Comunitat Valenciana, hem eixit al carrer per informar-nos sobre la valencianitat a la ciutat d'Alacant. Utilitzes el valencià amb freqüència? No. En quin àmbit de la teva vida vas usar aquesta llengua quan l'utilitzes? Per ajudar a la meva xiqueta. I penses que la llengua valenciana està en desús? Sí. Creus que li donem importància que cal? No. Gràcies per dedicar-nos el seu temps i donar-nos la seva opinió. Saps parlar el valencià? Sí, més o menys. Podem fer-li unes quantes preguntes per un treball de l'institut? Sí. Avui, que és el dia de la Comunitat Valenciana, hem eixit al carrer per informar-nos sobre la valencianitat a la ciutat d'Alacant. Utilitzes el valencià amb freqüència? Sí. En quin àmbit de la teva vida fas ús d'aquesta llengua? Parle diàriament en valencià sempre que puc. I penses que la llengua valenciana està en desús? Sí, pense que sí. S'utilitza molt poc. I creus que li donem l'importància que cal? No, la gent cada vegada xerra menys i al final és cebra.
Gràcies per dedicar-nos el seu temps i donar-nos la seva opinió. De res. Gràcies, adéu. Hola, bon dia. Bon dia. Saps parlar valencià? Pues alicantí. Valenciano. Alicantí. No me lo topoten. Avui és el dia de la Comunitat Valenciana i hem eixit al carrer per a informar-nos sobre la valencianitat a Alacant. Utilitzes el valencià freqüentment? En casa sí. En els meus fills parlen castellà. En quin àmbit de la teva vida utilitzes el valencià? En la família, les persones que me relacionen, que són d'aquí. Penses que la llengua valenciana està en desús? Pues ara últimament està avançant prou. I per últim, creus que li donem la importància que cal? Jo crec que en cada població i en cada puesto té de mantenir lo que és. Avui dia pues, hay més gent de fora, però avui dia és una asignatura pendent que hay que aprovar-la. En la seva entitat hay que emplear, hay que gastar. Lo que haga falta. Adéu. Cada poble. Cada poble té que parlar la seva entitat. De que cada poble té una forma de parlar. Claro. La seva entitat de cada poble se té que gastar. Así de simple. Es que a mí preguntan a uno que yo siempre estoy de broma. Ella no. Que no?